El passat 2 de setembre, l'Ariel Santamaria es va casar. Tal com va anunciar mesos enrere... Sí, em caso el dia 3 de 2 de setembre, em sembla que és un recordo i un borratxo, amb una noia de la mare, mig búlgara, mig polaca, que és tan fatxi com jo, més, però estrangera. El Masies del rock and roll, Ariel Santamaria, va contraure matrimoni amb la Caterina, en una boda celebrada a la parròquia de Sant Bartomeu del Masroig, al Priorat. La cerimònia va ser oficiada pel capellà roquer, pare Joni, el qual, en un moment de la missa, va regalar als nuvis una ampolla de vi. I és que, segons ell, el vi simbolitza la festa. Jo crec que la música és universal, és un llenguatge per a tots. I concretament el rock és una manifestació humana concreta dins d'aquesta música i que es pot tocar rock a tot arreu. I avui l'hem tocat dins l'església, hem vibrat, hem disfrutat. I... Caterina, vol ser la teva esposa? Sí, vull. Ariel, vol ser el meu espòs? Sí, vull. Jo et prenc per muller i et prometo que seré fidel tota la vida. Jo et prenc per marit i prometo que et seré fidel tota la vida.